Segur que el següent reportatge es recorda temps passats, perquè qui no ha jugat mai a la màquina de boles en els recreatius? A qui no se li ha bloquejat mai la màquina per haver-li pegat un colpet i ha vist com la boleta se n'anava cap al fora sense poder fer res? Bé, els millors d'Espanya competiran este cap de setmana a Silla i Pau ha estat amb els anfitrions del campionat. Julio és el que millor juga a petacos de tota Espanya. Este cap de setmana es juga el títol de campió nacional. Per això ha d'estar molt concentrat. Manera, tío. Te va a morder, tío, te va a morder. Julio, 31 anys i diverses voltes campió nacional de pinball. Sí, este any estic el primer. Però n'hi ha que seguir treballant, però si no... Eres un crac. Se me dona prou bé, vamos. Per a la gent que està a casa i no sap com jugar a aquestes maquinetes, com se fa? Simplement és treure la bola i després ja n'hi ha una part d'atzar i una part d'habilitat. ¿Vale? Pues simplement aguantar la bola, tirar-la pa a dalt, quan menys prop estiga de la part baixa, molt millor. I res, ja... No ha de caure en el forat, que ara... En el forat, com acaba de caure, vamos. I això seria la cosa que no es deu de fer. Tu començaràs a jugar, a aficionar-te a les màquines de boles, ¿per qué, Jorge? Yo de toda la vida. El año pasado cumplí 50 años y mis hermanos me regalaron una máquina y fui enterándome Creo que te estoy distrayendo un poquito. un poquito. És normal, tots els sentits han d'estar centrats en la màquina, sobretot a l'hora de competir. I per què t'enganxa tant? Pues perquè és un joc entretingut, addictiu. Aquestes màquines funcionen per gravetat, no són com les de vídeo. Mai saps el que va fer la bola. Són imprevisibles. Sí, són imprevisibles, sí. I Julio, que t'agrada com jugar? Sí, Julio és el que ens guanya sempre, entonces pues on anem i així pues... Quan te fiques al seu costat, malament ho tens. No, mal, no podem fer-li ni sombra. I tant de soroll de màquines, no vos torna bojos? No se vos fica mal de cap i tanta musiqueta? No, para nosotros esto es como una sinfonía de Beethoven. Esto es música celestial, de verdad, nos gusta mucho este sonido. No hay nada que llevar la vista de la màquina hasta que no veig que has perdut la bola. Això ha sigut molt bon tir. Ara el ninot, no? Ara el ninot, pucha, al final te va a agradar y todo. Dona un poc de poleta. Ai! La partida ha durat mig minut. Bueno, però ha sigut bona. Curta pero intensa. Yo jugaba con las pesetas y tirarme toda una tarde con 25 pesetas en una máquina. Te das con fuerza, ¿eh? Sí, sí, sí. ¿Ahí está la clave? ¿Darle con fuerza? Es más que fuerza, es maña. Tener tacto, ¿no? También. Y tener suerte, por ejemplo, ahora. No pasa nada. Volvemos a tirar. Escolta, eso no se puede hacer, ¿eh? Todos alguna vez hemos hecho un pequeño empujón para salvar la bola de... Hay que aprovechar los 5 duros que teníamos entonces. A ver, ¿quién no quería tener una llavecita para abrir las maquinitas? Para no tener que poner dinero. Claro, y que no venía el jefe, tú ponías las partidas y cerrabas. Tot el que m'heu contat està molt bé, però i si cal fem dits i fem una miniliga, sí? Au, venga, a veure. Entre tant professional, no sabem qui guanyarà la partida. Només està clar qui la pedra. Requena celebra el Carnestoltes este cap de setmana i, entre altres actes,